Els Mossos d'Esquadra investiguen dues agressions sexuals a Granollers. Segons el digital El Caso, que ha donat a conèixer els fets, els Mossos estan investigant si les dues agressions poden estar relacionades. BOTV ha confirmat que s'ha obert una investigació per esclarir els fets. Uns fets, per cert, que han passat a molta distància del centre de la ciutat. Els dos durant la nit de dissabte a diumenge. La policia investiga dues denúncies que han presentat dues noies. El digital El Caso, el primer en fer-se ressò de la notícia, explica que els dos fets denunciats s'han produït en zones properes al riu Congost. Vallès Oriental Televisió ha confirmat que es tracta de dos casos succeïts durant la nit de dissabte a diumenge. El primer entre les 12 de la nit i la 1 de la matinada, a l'extrem sud del Parc del Congost. El segon, encara més lluny, ha succeït a les 6 de la matinada al polígon de Palou Nord, entre la Ronda Sud i la Deixalleria. Els dos casos, per tant, han passat molt lluny del centre de la ciutat, on es vivien els concerts i actes de festa major. La policia no descarta que hi pugui haver relació entre les dues agressions sexuals i manté oberta la possibilitat que es tracti d'un mateix agressor. De moment, no hi ha cap detingut.